Anem a practicar relaxació muscular progressiva. Aquest exercici està científicament provat que serveix per a relaxar el nostre cos. Es basa en coordinar la inspiració en la tensió dels músculs i la expiració en la relaxació de la musculatura i notar la diferència. Ens centrem en percebre els estímuls del nostre cos. Anem allà. Esta relaxació pot començar des del cap fins als peus o des dels peus fins al cap. I també n'hi ha diferents variants, com per exemple la relaxació ocular. També se pot fer gitada o asseguda o de peu inclús. Jo, com estic sentada per ensenyar-vos-ho, vaig a començar per la cara, el cap, el coll, i després seguirem els braços i les mans. Agafem aire, inflant la panxa i soltem. Esta mà ens pot ajudar a que esta part del cos no es menegi. Ací baix tenim el diafragma, que és un múscul que és com si subjectara els pulmons. Els pulmons s'unflen, per tant el diafragma s'unfla per a deixar-los espai. Notarem que s'unfla tot això. N'hi ha gent que li costa més, n'hi ha gent que li costa menys. Als esportistes sol costar-los més, perquè els esportistes solen fer-ho del revés. Quan ja tenim agarrada aquesta forma de respirar, passem al següent pas, que és el de tensar la musculatura quan agafem aire. El soltar l'aire en la relaxació. Per exemple, alcem les celles i agafem aire. Quan soltem l'aire, deixem de tensar i ens centrem en la diferència entre quan teníem les celles tensades a quan les tenim destensades. Gaudint un ratet d'aquesta sensació. En els xiquets se'ls pot fer d'una manera divertida. Podem ensenyar-los a que visquegen o nosaltres podem fer els punts cardinals, no? Nord, sud, est, oest. Val? O també podem apretar moltes per baix i soltar. Notarem que els ulls cada volta com que els costa més obrir-se. També podem obrir el nas, la boca. Podem fixar-nos quina musculatura tenim en tensió. Per exemple, jo que somric molt, de vegades me note que tinc tensa això d'ací perquè estic tot el rato somreint. Agafar aire i calm. O podem La cosa és que notem que aquesta musculatura, quan agafem aire, està tensa i quan soltem l'aire, se destensa. Per a nivell més pro, se pot fer eliminant la part de tensar, simplement destensar. Això se recomana per a persones en dolor, que quan tensen es fan mal. Per tant, directament agafen aire sense fer res, concentrant-se en la part que volen destensar i quan solten l'aire, automàticament intenten soltar. Podem anar al coll, podem, per exemple, no hem de ser exagerats en aquests moviments. El que hem de fer és simplement que quan agafem aire tirem fins que notem que està tens i després soltem l'aire per a notar aquesta diferència. A nivell científic se diu que n'hi ha que comptar. La idea és que
tensem la meitat del temps que estem destensant. Per exemple, 4 segons de tensar, 8 segons d'estensar. Però jo crec que es pot fer d'una manera més fluida, més relaxada, perquè d'això es tracta. La idea general no és que siga comptar fins a 4 o fins a 6, sinó que notem aquesta diferència i que siguem capaços de que automàticament puguem relaxar la postura. Després anem als braços, als muscles. Per exemple, agafem aire així i soltem. Els braços igual, podem triar, no? Per exemple, o no sé, alçar. Estos exercicis, així mateix, com estic jo sentada, és molt recomanable que se facin per a les persones que passen molt de temps assentats, perquè així descarreguem les tensions que puguen anar acumulant-se. Hi ha persones que només de parlar ja acumulen tensió. Per exemple, no sé si vos heu fixat alguna vegada o sou dels que quan parleu alceu els muscles. Tenim les mans que també podem relaxar-les, per exemple, apretant-les i soltant. O una advertència és que si això ho fem molta pressa, podem arribar a marejar-nos, a notar una sensació de mareig. Per tant, hem de tindre pressa per a tornar a agafar aire. Val? Així, quan soltem l'aire, la idea és atendre aquesta relaxació. És la que va a dir-li al nostre cervell que tot està bé, que ara mateix podem estar tranquils, podem estar relaxats, podem calmar-nos, no hem d'estar tan alerta. Aquesta és la idea d'aquest exercici.